llibre, no? I aleshores és un llibre que no està en venda, no cal comprar, és un llibre pel tenim un cada un i així en sobres. Si tinc amics que creguen que li pot interessar, amics coneguts, n'he de comprar pas. Agarrarles tota la biblioteca perquè queden fàcil a la biblioteca. A més, tu pagues una operació i te'l paguen. Si pudiera agarrarle, que l'agarre. A veure, salutacions. Ara estàs fent vídeos? No poses pareix que estigues en missa, tio. Home, no sé com jo que sí. Marta, que saps tele, saps el teu? Hola. A veure, Jaume. Soy Jordi Carbonell. A veure, Jordi Carbonell, Àngel, vinga, Toni de l'Hostal, Naceli, Vicent, Enric, Paco, Maria, Alim, Joan Olivares, Marian i l'Ósser.